i això implica que també caldrà afrontar aquesta realitat. Però mireu, aquesta proposta d'Agenda Estratègica 2040 el que busca bàsicament és donar resposta a 4 elements bàsics. Evidentment, com sempre, tenir com a referència les persones, que va lligat molt amb aquesta evolució de la realitat social del nostre municipi, el territori i el paisatge, que aquí podríem incorporar el que és la gestió de l'espai públic com a ànima de qualsevol ciutat, que caldrà començar a parlar de limitacions, caldrà començar a parlar que no podem fer el mateix que hem fet en els últims anys, és obvi això, per tant també tindrà una component importantíssima. L'altra és la promoció econòmica o activitat econòmica, que també caldrà definir cap a on volem anar. És obvi que Palafrugell no pot aspirar a ser un municipi industrial, no tindria cap sentit, ni tindria sentit començar a dir voler recuperar la força que va tenir als anys 1920 el sector del suro, seria impensable. Evidentment el sector suro és important perquè és un element de valor afegit, però tenim clar que el nostre model ha de ser sector turístic vinculat al comercial, per tant sector serveis, però que caldrà de definir una aposta més clara per la qualitat i no tant per la quantitat, que això implicarà també fer renúncies de cara al futur en relació també molt vinculat a l'espai públic i la conciliació entre l'activitat privada i el dret a la convivència de la pròpia ciutadania. O sigui, fer compatible una activitat econòmica, com pot ser un bar, un restaurant, una terrassa o un bar d'oci nocturn, amb el fet que la gent que estigui aquí també visqui tranquil·la i pugui tenir qualitat. Jo crec que aquest és el model que tenim d'anar caminant. I l'altre és una pota important que cada vegada es parla més, que és una nova governança. Entesa com que els polítics, pel fet que durant 4 anys tinguem una majoria aclaparadora, no ens dona dret a fer el que vulguem, per molta majoria que tinguem, sinó que cal buscar sempre la cooperació, la col·laboració, la participació ciutadana i, per tant, el compromís de retorn d'aquelles accions que fem. Aquests jo crec que són els 4 pilars bàsics que políticament ens hem plantejat per intentar tirar en marxa aquesta proposta. I ja jo crec que hem demostrat sobradament en aquests últims mesos que l'aposta nostra per la participació és clau. La Marta Vint ara està en un procés ja de finalització dels primers pressupostos participatius que s'han fet en aquesta casa amb un format homologat. Venim de fer el Pla Local de Salut, venim d'aprovar el Pla Local d'Habitatge, estem fent el Pla de Convivència i Ciutadania, per tant jo crec que el govern té una clara vocació d'aquesta nova governança com a eix estratègic de cara al que ha de ser Palafrugell del futur. Per tant, jo ara deixo que sigui la Marta Mir en tant que responsable política del projecte i després en Javi en tant que responsable tècnic que ens expliquin amb més detalls si cal la part més interior, però jo he volgut fer-vos com a alcalde les directrius polítiques del per què un govern, per què un partit com el nostre que portava el programa electoral proposa un acord de ciutat, que ha de ser un acord de ciutat, que jo els he dit abans amb ells, que ha d'acabar, més enllà que el ple ho aprovi, jo vull que acabi amb un acord signat per totes les entitats socials del municipi, perquè vull que tothom se'l faci seu, perquè si els plans no se'ls fan seu la gent es queden els calaixos. I tenim diverses experiències en aquest municipi de plans estratègics que s'ha quedat al calaixos, per tant, no tenia sentit. Per tant, si volem que realment la gent se faci seu, cal que hi participin, que s'impliquin i que la gent pugui veure en aquestes propostes reflectides. Per tant, deixo la paraula que sigui la Marta la que faci les seves aportacions. Moltes gràcies. Primer de tot, donar-li les gràcies a l'alcalde per confiar en mi per poder entomar aquest gran projecte. Quan al seu moment vam estar parlant amb l'alcalde, que veníem amb un previ d'un pla estratègic com a equip de govern, la meva idea va ser i si li donem un plus més. Aquest plus més, parlant amb tècnics, com per exemple en Javi, vam obrir finestres que era donar-li aquesta visió alineada als ODS. Els ODS, estem parlant molt d'ODS que potser la gent no sap ben bé què és, ara ho sabrem explicar aterrissant a la realitat real del municipi i podem complir amb aquests objectius mundials, europeus, estatals i fer-los fins al mínim expressió que és a nivell municipi. Per què ens ajuda a tenir en compte no només fer un pla estratègic, sinó fer un mix entre un pla estratègic i una agenda urbana? Perquè aquests ODS, si els alineem, el dia que vulguem executar aquestes línies, que en Javi serà les que li donarà forma, havent tingut en compte aquesta segona fase que comentava l'alcalde de la participació de la ciutadania, tenim més punts d'alguna manera que ens puguin donar ajuts a nivell europeu, estatal o a nivell
nivell provincial. Jo poca cosa més us puc dir. Jo crec que hi ha una part que és la part tècnica, que és la que és important poder explicar les 3 fases genèriques del procés. I res, això, tenint en compte també aquesta part que comentava l'alcalde, que no només és la ciutadania i que ara ja han començat, aquest any que van fer els processos participatius, hem començat a veure com la ciutadania està començant a connectar amb aquestes polítiques de l'Ajuntament, que està començant a veure que se l'escolta, i un dels exemples han estat els pressupostos, poder continuar amb aquestes línies perquè tenim molt clares els segments de població que podem arribar i les eines que tenim internes per arribar aquí, i més aquesta segona part política de consens que esperem i desitgem que sigui el màxim exitosa possible. Gràcies, bon dia, gràcies alcalde, gràcies regidora. En primer lloc, doncs bé, agrair la confiança de l'equip per iniciar aquesta proposta. Com han dit, bé, jo crec que és un moment molt important, no? El món té uns reptes globals immensos, però que afecten a tothom i afecten a totes les escales, també a les nostres places, als nostres carrers, no? I per tant és un moment en què efectivament hem de ser capaços d'afrontar col·lectivament aquests reptes. I per tant aquesta voluntat és la que recullen aquests instruments, no? Són instruments que demostren la voluntat local de contribuir a com fer un món millor pensant amb els reptes que té la pròpia realitat local. Per tant, és un instrument que bé, no és fàcil, perquè efectivament incloure les moltes realitats, les moltes lectures que tots tenim de la ciutat no és fàcil, però això és el que l'enriqueix precisament, no? I per tant, com deia la Marta, aquesta agenda tindrà 3 grans fases. Una primera molt tècnica, en la qual la voluntat és recollir totes les dades, totes les lectures que calguin per fer una bona diagnosi, per fer un pla estratègic, per fer una estratègia a llarg termini, com diu l'alcalde, és imprescindible començar sapient quina és la realitat del moment. Per tant, cal fer tota aquesta lectura de dades, dels molts plans, dels molts instruments que ja té el municipi i que ens comencen a dibuixar quina és la realitat local i que per tant ens ajudi a fer aquesta base, aquesta diagnosi. Aquesta diagnosi, a més, es complementarà també amb el procés participatiu, que caldrà obrir diferents canals, diferents processos, precisament per això, d'escolta a com la societat, com la ciutadania viu la ciutat d'avui, però també com s'imagina la ciutat del demà. I per tant, una doble lectura, diríem, un procés que ens ajudi a llegir la realitat actual, però també a projectar l'horitzó del Palafrugell del 2040. Per tant, aquesta fase participativa ens permetrà passar a la segona fase, que és la que, com deia l'alcalde, és clau, de consensuar entre tots quin objectiu, com ha de ser el Palafrugell d'aquí 2 dècades. I per tant, un exercici de dibuixar, de redactar els objectius i les línies estratègiques que donaran forma a aquest document. I la part final és la part de redacció, aprovació, etc. I també un element que jo considero molt important i que recullen aquests instruments, que són un seguit d'indicadors. Per què un seguit d'indicadors? Doncs bé, són aquells elements que ens permetran anar calculant, anar mesurant cada X mesos o cada X anys si efectivament aquells objectius que ens hem plantejat els anem assolint. I el món canvia, ningú ens deia que hauríem de tenir una pandèmia, etc. Per tant, en molts casos hem d'anar adaptant les estratègies a la realitat i per tant tenir aquests indicadors ens permetran anar calculant i anar mesurant si anem bé per assolir aquest objectiu que ens hem establert com a ciutat.
Per tant, jo el que voldria insistir és que aquest instrument és un paraigües. És un paraigües que ha de servir efectivament per plantejar, per anar treballant en els propers anys i sobretot acollir aquesta complexitat de molts processos globals, locals, que per tant han de quedar recollits i reflexats en un instrument. I molt breument la idea, la voluntat és que puguem acabar aquest instrument a final d'any. Per tant, que després de l'estiu, on la Costa Brava torna a la calma, diríem, puguem impulsar aquest procés participatiu i que, per tant, a partir de l'octubre aproximadament podem començar a recollir el sentiment i les voluntats de la ciutadania, de tots els agents, de tots els actors locals i, per tant, acabar l'any i els principis de l'any que ve amb el document final que es pugui aprovar per ple, per tots els consells, per totes les institucions que calgui perquè entri en vigor i perquè sigui un pla que, com deia, remarcava l'alcalde, tothom se'l faci seu. I, per tant, jo crec que aquest és el procés molt breument i bé, dit això, doncs moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Si teniu alguna pregunta a fer en relació... Ara estem oberts. Per què el 2040? No sé aquesta la data, o ves algun motiu concret? Perquè estem molt acostumats al 2030, però tampoc no queda tant del 2030. I després, no sé si ja n'heu parlat amb l'oposició, quina serà la participació de l'oposició. I res, per acabar, si podeu dir els eixos que tindrà el debat, economia, societat, cultura, no sé quins elements contemplarà. Jo faré la primera part, la segona part que la faci la Marta o el Javi. A veure, evidentment parlem d'horitzó 2040 perquè en aquests moments penso que els objectius han de ser a llarg termini. Jo crec que si haguéssim parlat d'horitzó 2030, jo fa 4 anys parlava d'horitzó 2030, però estàvem al 20. Recordo que la meva campanya electoral del 2019 parlava de prever el 2030, però clar, ara parlar per prever el 2030, tinguent en compte que estarem al 25, té cap sentit. D'altra cosa perquè segurament aquí entremig segurament que haurem d'afrontar una nova revisió del pla urbanístic, que segurament que això per tant, parlem del 2040 perquè penso que és una data que ens permet traslladar un horitzó d'una certa durada que ens permet que l'esquema de treball li doni. L'oposició, ahir la Junta de Comissió Informativa va informar que avui fem roda de premsa, que volem començar a treballar i l'oposició, tots els grups del consistori han de participar activament. La idea també seria que fos un full de ruta que no estigués subjecte que si hi ha canvis de governs cadascú el canvia. Si tenim clar que el nostre element de referència com a estratègia de promoció econòmica del poble ha de ser cultura i paisatge, que això no es qüestioni, amb independència de qui governi. Si tenim clar, per exemple, que els camins de ronda han de ser un actiu diferenciador del nostre municipi, que això no es canvi en funció de si governa el PSC, si governa Esquerra o governa qui sigui. Per tant, jo penso que és important. A vegades poso exemples com aquells quan fem plans de mobilitat. Per què els plans de mobilitat és important que hi participi tothom? Per evitar que si hi ha canvis de govern comencem a canviar carrers. De cap sentit. Això ha passat moltes vegades històricament a Palafrugell. I de canvi de govern hi havia canvis de carrers. No té cap sentit. Anem a fer un pla de mobilitat que es permeti que governi qui governi, aquell carrer serà de direcció única i aquest carrer serà de doble direcció i que no depengui de si governa un o governa un altre. Per tant, l'objectiu és aquest. I per tant la posició ha de participar-hi activament i nosaltres ens esforçarem perquè hi hagi un consens ampli. Ja sabem tots com està composat el consistori, vull dir que segurament que hi haurà formacions que tindran més facilitats i altres que serà més complicat, però l'objectiu penso que nosaltres ho treballarem. Però ja dic, volem fer un passet més. M'interessa que els partits polítics siguin, però també m'interessa, per exemple, que les entitats culturals, socials i esportives també hi siguin. M'interessa que els nuclis de barris, els nuclis de platges, interiors i barris també hi siguin. Sí, bé, els 4 eixos ja els ha comentat també l'alcalde. Primers, de lectura, les persones, el territori, l'economia i la governança. Aquests són els 4 eixos d'anàlisi i després caldrà veure com es desgranen, quines seran les estratègies que
es van acordant que són les principals. Però amb aquests 4 grans blocs s'inclou tota la realitat local. Parlava d'aquesta participació de les entitats i també d'altres, per exemple, clubs esportius, com la farien? A través de reunions o seria més a través d'enquestes? Sí, i tant, la regidora. Com he explicat abans, ara estem amb la part tècnica dels processos participatius. Tenim l'experiència prèvia de poder arribar a tots aquests segments de població a través de consells, per exemple, el Consell de la Gent Gran, a través del Consell de Joventuts. La idea és poder utilitzar els òrgans que ja l'Ajuntament té dinamitzats d'alguna manera per poder arribar amb totes aquestes audiències, d'alguna manera. Això ho portarà una empresa externa també, que és específica i de participació ciutadana, per poder arribar a un punt més que comentaves, esportius o clubs esportius o justament a barris, per poder acabar de fer aquestes dinàmiques. Segurament seran a través de dinàmiques, però això també hem de mirar-ho amb la primera fase, què és el que està sortint, què és el que hi ha i com li donem forma. Però serà a finals d'octubre, principis de novembre, quan acabem els pressupostos participatius, la part de votació, que començarà després d'estiu, quan tots comencem a aterrar a escoles i a la realitat, farem la segona tanda per poder-hi donar forma a aquesta segona fase. Només per clar, si podeu dir el nom, cognom... Javi Martín, de l'empresa Lance Project. Lance Project. Bé, estem? Sí? Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.